Segurament molts de vosaltres en algun moment de la vostra vida heu llegit un llibre d'en Astèrix. Fa poc més d'una setmana el seu dibuixant ens va deixar i és per això que des de la xarxa de biblioteques de Menorca volem tenir un record especial per ell i compartir-lo amb tots vosaltres. N'Alberto d'Erzo va néixer a França el 1927, fill de pares italians, immigrants, i des de ben petit va tenir clar que volia ser dibuixant. Diuen que li agradava molt Walt Disney i potser això va influir. Un cop acabada la Segona Guerra Mundial, s'hi va començar a dedicar professionalment, era autodidacta, i el 1951 va conèixer en René Goscinny i juntament amb ell i altres companys van fundar una revista, Pilot, i va ser en aquesta revista on s'octubre de l'any 59 van publicar la primera tira còmica de les aventures d'Astèrix al Gal, amb dibuixos de n'Uderzo i guió d'en Goscinny. Va ser un èxit que ni ells mateixos s'esperaven, un èxit que ha continuat al llarg de tots aquests anys i fins ara. En Goscinny, però, va morir relativament jove, només 51 anys, i llavors n'Uderzo va decidir continuar ell sol, dibuixant, però a més assumint la creació del guió. Tot i que alguns en dubtaven, va anar molt bé i l'èxit va continuar. N'Uderzo va treballar fins gairebé fa relativament poc, amb 82 anys, i es va retirar. I llavors van ser unes altres persones que van continuar amb la tasca de creació dels àlbums d'en Astèrix. Són en Didier Conrad i en Genís Ferri els autors dels darrers quatre títols que han sortit, que s'han publicat. I una anècdota que potser és que sou grans lectors d'en Astèrix, us heu llegit tots els àlbums, la coneixeu. A Astèrix a Itàlia hi ha un personatge que es diu Coronavirus, que és un campió de carreres de carro romanes en els que en Astèrix i Obèlix s'han d'enfrontar. I bueno, com no pot ser d'altra manera, en Astèrix i Obèlix el guanyen en Coronavirus. Res més, des d'aquí aquest petit apunt biogràfic i tot desitjant que gaudiu sempre de les aventures de tots els personatges que habiten la Gàl·lia.